Estimada comissió i amics, aprofitant l'oportunitat que em brinda d'escriure aquestes paraules en el nostre llibret, el primer que vull és agrair a cada membre de la directiva, i és que sense ser-ho sempre estan, el seu treball i esforç durant tot l'any perquè la nostra falla siga una gran falla. Des que em van anomenar fallera major el 20 de juny, no he pogut ser més feliç. Per fi, el meu somni de representar a la Berni es feia realitat. Com tots molt bé ho sabeu, aquesta il·lusió la tinc des que ma mare em va presentar per a fallera major infantil i després de 3 anys de sorteig no vaig poder representar-vos. Com vaig dir en el meu discurs de la proclamació, desitge que m'acompanyeu durant aquest any, que visqueu tots els actes amb mi i que gaudiu com jo ho estic fent, perquè aquest any és un any molt important per a mi i sense vosaltres no seria igual. I com no, l'orgullosa que estic de la resta dels membres del meu quadre d'honor, Tito i Mireia, un president faller al 100%, atent i treballador, que sempre vela pel benestar de tots i que tot isca bé. I la meua xicoteta, Mireia, la nostra fallera major infantil, que sempre desprèn aquesta tendresa i simpatia, a la que cada dia que la veig la vull un poquet més. També m'agradaria agrair el seu esforç al nostre artista Antonio Verdugo, que segur ens plantarà una gran falla i en qui aquest any hem depositat la nostra confiança. Finalment, vull convidar els nostres veïns, amics, fallers d'altres falles i a tot aquell que vulgui a que passen per la Berni, que la nostra falla són tots molt ben rebuts i ens agrada compartir l'amor per la nostra festa amb tots. Visca la Berni i visca les falles. Segur ens planta.